el accidente del túnel de Envalira, un accidente es materias peligrosas de vehículo camión, no saben exactamente el número de ferits. Us paso un servei. Víctor, accidentes túnel les dos valides. Boca és en camp. Boca és en camp. La Mike 02 i la Mike 04 van cap a aquest servei. Espereu-vos a l'entrada del túnel. Avís a totes les unitats. Ens informen que hi ha implicat un camió amb matèries perilloses. Sisplau, romangueu a l'espera a l'entrada del túnel fins nou avís. Es comunica en zona segura, entrem al túnel. No pots respirar. Vale, no sé si anotis, d'acord? Mal de panxa, la cama. Vale, venen de seguida, d'acord? Ara venen els companys. S'ha hagut aquí un espai d'assistència que ara venen a muntar-nos. Hola. Hola. Què teniu? Em fa molt mal una cama. Vale, ara us venen a tornar de seguida, d'acord? Tranquil·la, Lara. Ara ens estiraràs molt millor.